Ja és 2026 i aquest any s'estrenen pel·lícules molt diverses. S'estrenen pel·lícules d'acció, pel·lícules de comèdia, pel·lícules d'aventures, Pel·lícules més aviat dolentes. però també pel·lícules bones i molt esperades. Efectivament, sobretot s'esperen seqüeles aquest any. Així que avui, a Pla Seqüència, analitzarem les pel·lícules més esperades que s'estrenaran aquest 2026. Començarem parlant de la primera pel·lícula important que s'estrena aquest 2026. Sisplau, Roc, parla'ns de 28 anys després 2. 28 anys després 2, The Temple of Bone, Temple dels Ossos, s'estrena el 16 de gener i és una segona part que tracta sobre un apocalipsi zombi i és una pel·lícula post-apocalíptica que la van gravar les dues a la vegada perquè confiaven tant en que sortiria bé que ja les tenien preparades. Però va ser bastant polèmica, no? Va tenir opinions bastant dividides. Tu que l'has vist, és bona la primera? A mi em va agradar, em va entretenir, sí que és veritat que s'allunya una mica del terror que podien causar les altres dues pel·lícules de zombis i és més aviat diferent. De fet, intenta trobar certa bellesa en el fet que s'hagi acabat el món. Però també s'estrena el 30 de gener Marty Supreme. I'm living the dream, getting the cream. I'm living on theme, I'm doing my things. Mighty supreme, is mighty supreme, is mighty supreme. Marty Supreme és la nova pel·lícula de Timothée Chalamet, John Safdie, produïda per A24, aquesta productora de pel·lícules independents que té bastanta qualitat. Com de Brutalist, per exemple. És una pel·lícula que tracta sobre un jugador de ping-pong que interpreta el Timothée Chalamet, però que és un tio molt arrogant i que té les coses molt clares i farà el possible per ser el millor en el seu joc. No és que el seu nom ja és... Suprem. Clar. Doncs aquesta pel·lícula és curiosa per la gran campanya de màrqueting que ha tingut. Ha sigut la pel·lícula amb més pressupost d'A24 i han fet diverses coses que han anat més enllà dels trailers i dels pòsters. Com, per exemple, què hem fet? Doncs, per exemple, el Timothée Chalamet, a tots els llocs on anava i totes les entrevistes que feia, es comportava com el seu personatge, que és una mica capullo, de la pel·lícula. Que suposo que l'han criticat per això. Clar, llavors el van criticar, la gent... I amb una mica de polèmica és més fàcil que... Va haver polèmica i de sobte va dir no, que és per la nova pel·lícula que estic fent. També han tingut una estratègia molt interessant, que són les jaquetes. Han fet unes jaquetes de la pel·lícula que no semblen merchandising com tal, sembla una marca de roba important. Ah, clar, o sigui, les jaquetes serveixen a part de... Sí, de promocionar. I les han repartit a les persones més famoses que tenen. Llavors l'ha portat el Lamine Yamal, el no sé què, el no sé quantos, molta gent, i amb això també s'ha fet promoció. Bé, han fet tornejos de tenis taula, de ping-pong. Si han fet de tot, és una pel·lícula que promet bastant, de moment ha tingut bastantes bones crítiques, ja s'ha estrenat als Estats Units, però aquest 30 de gener arriba a Espanya. Sí, arriben tard les pel·lícules aquí. També s'estrena el GOAT, GOAT! la pel·lícula on una cabra s'uneix a un equip de bàsquet i és el GOAT de l'equip. Per qui no ho sàpigui, GOAT vol dir Greatest of All Time. Cabra. I justament la cabra és Stephen Curry, el jugador dels Warriors, un dels millors jugadors de la història de la NBA. Participarà a la pel·lícula fent d'actor principal. També parlant d'animals, hi haurà Hoppers, el 6 de març. Què és Hoppers, Rock? És una pel·lícula de Pixar en què una nena transplanta el cervell amb un esquirol. Bueno, Pixar no està tenint masses bones pel·lis últimament. Però bueno, no passa res perquè passem al 13 de març que s'estrena la pel·lícula que competirà per tots els Oscars. Jo només veig el 13 de març Torrente Presidente. Efectivament, No! 13 de març, Torrente Presidente Santiago Segura torna a interpretar el seu icònic policia després de 12 anys de l'última pel·lícula de Torrente. I Padre no hay más que uno, ja no. Se deixa per l'any següent i a Torrente Presidente vol fer crítica de la política actual i de la ultradreta. O sigui que en el fons és una pel·lícula d'esquerres. Després també al març tenim Peaky Blinders, l'home immortal. Peaky Blinders és una sèrie de televisió que estava bé a la primera temporada, la segona i la tercera, però que van decidir arribar a la sisena, crec, i ja... Però la pel·lícula promet, perquè tinc entès que no va acabar massa interessant Peaky Blinders. No, llavors potser serveix per donar-li un final amb algun tipus d'interès. Bueno, sortirà el Cillian Murphy A la Segona Guerra Mundial. Això és el 3 de març, Peaky Blinders, l'home immortal. Però és que el 20 de març arriba Projecte Salvació. Amb Ryan Gosling
I amb els directors de la Lego pel·lícula i l'Spider-Man aquell d'animació de Sony. Bueno, doncs tracta sobre un professor de ciències que es desperta molt lluny de la Terra en una nau espacial. Però que no recorda quasi res i ha d'aconseguir descobrir com salvar la Terra. Alguna cosa, que tampoc sap. De primera sembla una mica estúpid l'argument, però segur que és interessant i el Ryan Gosling mai decepciona. Ja passant a l'abril tenim Michael, que és un biopic del Michael Jackson protagonitzat pel seu nebot. Sí, hi ha hagut molta polèmica perquè hi ha gent que diu que no és bon actor i hi ha gent que no, però bueno, se li assembla bastant i parlarà sobre la carrera musical, no centrarà tant en les polèmiques que va tenir la seva vida, que són unes quantes, Sí. per lo que sigui, però bueno, pot estar bé Si el nebot no ha volgut que sortissin les polèmiques. i l'anirem a veure gràcies a alguna empresa que segur que ens patrocina el 24 d'abril. El 26 de maig tenim el retorn del Mandalorià i el seu ésser verd, El Baby Yoda. el Baby Yoda, que és una... Bueno, això és una sèrie de Star Wars, el Mandalorià, que va tenir bones crítiques. Està bé. Però ara han decidit fer una altra pel·lícula, després com a seqüela de la sèrie, en la que volen presentar el gran conflicte que unirà a tots els personatges de Star Wars en una nova pel·lícula dels Venjadors, vull dir, De Star Wars faran la unió de totes les sèries que no ha vist ningú, no? Sí, no les he vist. No passa res. Però bueno, això és una seqüela, més o menys, de la sèrie. Sí. Hi ha bastantes seqüeles aquest any, com hem dit abans. Sí, moltes seqüeles. Sí? Doncs ara farem un top seqüeles que no ha demanat ningú. Comencem amb Greenland 2. El món es va acabar un cop a Greenland 1 i sembla que es torna a acabar el 13 de febrer. Sí, també tenim la família Benetton 2, el 17 d'abril. Amb el pòster ja ho diu tot, serà dolenta. Mortal Kombat 2 i Street Fighter Rebirth. Són reinterpretacions de les pel·lícules que es van fer de Mortal Kombat i Street Fighter i ja està, i no fa massa bona pinta. Però bueno, Scary Movie 6. Uau, el 12 de juny podrem gaudir d'una altra paròdia de les pel·lícules de terror. Potser està bé, però què és lo següent, Roc? Doncs el Diablo Viste de Prada, Nil. 2. No sé de què va el Diablo Viste de Prada. Jo tampoc, però bueno, sí que sé de què va Toy Story 5. Quan semblava que la trama ja s'havia tancat, 2 vegades. apareix Toy Story 5 amb un nou enemic, l'iPad. Sèrio? Sí. No. També tenim Minions 3, l'1 de juliol, no confondre amb Gru 3. No, és el tercer spin-off dels Minions, que aquest sí que serà bo, estic convençudíssim. La primera era una gran pel·lícula. És el pic del cinema. Sí, són molt bones. Però bueno, no tan bo com Tadeo Jones 4, el 26 de juliol. Aviat superaran les Indiana Jones. Però bueno, també hi haurà Noche de Paz 2 amb el David Harbour, que la primera tinc entès que no estava mal. No l'he vist. És d'un Pare Noel sanguinari. Ja, però... Pot estar bé, jo tampoc l'he vist. I també tenim Jumanji 3. El tancament de la saga Jumanji, De la segona saga. de la segona saga Jumanji, Però jo només espero una pel·lícula aquest any. realment és la més esperada de totes. Angry Birds. 3. No sé si... Hi va haver 2? Suposo que Hi va haver 2, jo la vaig veure, me va semblar normal, però bueno, les terceres parts sempre són les millors de totes. Jo espero que adaptin Angry Birds Speech. Però bueno, tornem a les pel·lícules individuals que es faran aquest any, perquè Steven Spielberg presenta Disclosure Day. És la seva nova pel·lícula d'aquest any, que és un film de ciència-ficció sobre la revelació de la vida extraterrestre. També l'impacte que té sobre la humanitat. Sí, és una que ja hem vist altres vegades en pel·lícules de Steven Spielberg. Bé, Però està bastant bé perquè el guió serà el del David Coeb, que ha fet el guió de Jurassic Park, bueno, un munt de pel·lícules clàssiques de l'Spielberg, i la banda sonora és de ni més ni menys que John Williams. que està viu, està amb la seva última mà escrivint ara mateix les partitures, suposo. Però bueno, és bastant icònic i el repartiment inclou a Emily Blunt i Colin Firth, que ho sento però no sé qui són. Jo tampoc ho sé, però si us agraden aquests actors... Segur que la gaudireu. És potser com la tercera pel·lícula de l'Spielberg que diu que serà l'última. Sí, els Fablemans jo havia entès que s'acabava ja. Però, bueno, no. També tenim Supergirl, del 26 de juny, que és la seqüela spin-off de Superman.
Sí, una pel·lícula també bastant polèmica. Saps de què es queixa la gent? De què? De De que què és l'actriu- dolenta, que és avorrida la pel·lícula? No, de que l'actriu és massa lletja. La gent diu que l'actriu no és prou guapa com per interpretar a la Supergirl. Perquè ha de ser superguapa. No ho sé. Però què? Roc, estàs tallant la dopamina, no ploris. També la pel·lícula presenta un antiheroi, una antiheroïna que és com alcohòlica i no sé què. La Supergirl. Sí. Llavors potser serà un to diferent. Jo crec que està bé que la diferencien d'alguna manera de Superman. Sí. Es basa més en els còmics antics, que la Supergirl era un personatge bastant diferent al Superman. Pot estar bé. Però bueno, no passa res perquè les pel·lícules de superherois estan de sort perquè el 31 de juliol s'estrena Spider-Man Brand New Day. Que és Spider-Man 4 de la saga 3, però que diuen que és com un nou començament. Perquè tothom s'ha oblidat de que és Spider-Man, el seu univers. Sí, presenta un plantejament diferent a les altres, que jo crec que pot ser bastant interessant si no ho lliguen molt amb l'UCM. Sí, aquest juny s'estrena La Odissea, del Christopher Nolan. És una de les pel·lícules més esperades i parlarà del viatge de l'Ulisses per tot arreu, que és per on va. Sí, hi ha hagut queixes sobre el rigor històric de les armadures, però és un mite grec flipat on apareixen éssers Clar, monstruosos. no passa res. El tràiler, ja l'han tret fa poc, és bastant interessant. Sí. I també tot el repartiment d'actors que té. Ah, sí, són tots bastant coneguts. I Matt Damon, el Tom Holland també, fent de... de Patrocle. Ah, pensava que faria de Spider-Man aturant el vaixell. Ah, sí. Bueno, és una de les pel·lícules més esperades, personalment a mi em fa bastanta il·lusió. A tu, Roc? A mi també, però d'anar-la sobre els nil. Què? I si resulta ser una pel·lícula terrible? I vas a dir totes les expectatives? Jo crec que tu no ets feliç a la vida. No confies en el Nolan? No. Ja de cara al novembre tenim Narnia Rebirth, que és el renaixement de la saga Narnia. Sí, és una producció de Netflix, el que vol dir que es retrasarà 3 anys, potser. I els hi donarà absolutament igual. I és de la directora de Barbie. Gran directora. Per què? Per què fas aquesta expressió facial meva? M'encanta. I'm just can't living a... Però això, jo no sé si és necessari un rebirth de la saga Narnia, però allà ells. El que sí que no és necessari és allargar més la saga dels Venjadors. Sort que es va acabar ja amb Endgame. No, Roc! 18 de desembre, Avengers Doomsday. Amb quants actors principals anem? Tindrà 27 actors principals, en els que destaquen Pedro Pascal. I ja està. I ja està, com que ja està, no? A veure. Portaran a tots els superherois de les sèries que no ha vist ningú, com ara Capitán Amèrica. El nou Capitán Amèrica. Capitán Amèrica. I, bueno, Quatre Fantàsticos o les noves pel·lis que es reuniran. Sí, bueno, també amb els vells, suposo, li pagaran centenars de milions de dòlars al Robert Downey Jr. Bueno, de fet, van dir que no portarien massa els vells, però al veure la poca il·lusió que fa la pel·li, han dit, tornarà l'Steve Rogers. Ah, que ja s'havia acabat la seva trama, però és igual. No passa res, el multivers és el pitjor que li ha passat al cine. Però acabarem l'any amb un bon sabor de boca, perquè arriba Dune Part 3. Quedat el llibre d'un Messiah, d'un Messies. No agafat el primer llibre? No, perquè ja s'ha acabat tot el que hi havia al primer llibre. Però el d'un Messiah és així, és una coseta així. En sèrio? Que jo me l'he llegit i estava bé, però no em va agradar pas tant com les altres. Llavors suposo que ho allargaran posant més coses que passen fora de càmera i que no es veuen en el llibre. Sí, bueno, serà interessant. Denis Villeneuve sempre fa pel·lículones i les altres dues eren molt bones, les dues. Sí, jo tinc bastanta confiança en que aquesta estarà bé i que fins i tot millorarà el contingut del llibre perquè ja he dit que era fluixet. Fins aquí el 2026. Jo crec que serà un bon any. Acaba de començar, però bones sensacions. Potser s'estrenen més coses que estan amagades. Claro, també s'estrenaran un munt de sèries, The Boys, Stranger Things d'animació... Moltes coses. Ja ens veurem el 2027 amb un nou programa, que és el ritme al que els dèiem últimament. Sí, però bueno, poseu als comentaris si us agrada més format ràdio o format vídeo. Ho vam fer l'última vegada, això.
I doneu like i feu la campanita. Tom, tom, tom.